Bé, som-hi amb un altre exercici. En aquest cas, aniré retallant, són 4 construccions. Totes elles estan sota el mateix títol, punts notables d'un triangle. Són punts que són importants en un triangle i que s'han de saber trobar, perquè tenen propietats que són interessants. No entrarem en les propietats, però sí en el com s'han de trobar. Aleshores, en aquest vídeo començarem pel baricentre. Aquí ja veieu que ja he preparat una altra part, però de moment no la farem servir. Aleshores, el baricentre és el punt de tall de les medianes del triangle. Les medianes què són? Són les línies que van des del punt mig de cada un dels costats fins al vèrtex oposat, sense cap restricció amb angles ni res estrany, d'acord? Per tant, si vosaltres sabeu que la meitat d'un costat està aquí, faig una línia que uneix aquest punt mig amb el vèrtex oposat. I això ho faig per cada un dels costats. Són 3 línies que s'han de creuar exactament en el mateix punt. Doncs bé, això per fer-ho més perfecte es podria fer utilitzant mediatrius. Per no complicar-ho, ho farem de la manera directa. Aleshores, mesurem cada costat. Per exemple, aquest d'aquí fa 7,4 aproximadament. Aleshores, calculem la meitat. Això ho podeu fer en calculadora, en aquest cas són 3,7. Doncs faríem una marca als 3,7. El mateix amb aquest costat d'aquí. En aquest cas són uns 5,7, més o menys, per tant em quedarien en 28,5, 2,85. Si aquí són 2,8, doncs més o menys per aquí. I finalment mesuraríem a l'últim costat, són uns 9,6 aproximadament, per tant quedaria per 4,8, que estaria més o menys aquí. Aleshores, un cop tinguéssim la meitat dels costats ben calculada, el que hem de fer simplement és unir-los amb el vèrtex oposat. Per exemple, aquí. Si el costat és aquest, el vèrtex oposat és aquest d'aquí. Doncs tirem una línia. Si el costat que ens fixem és aquest d'aquí, el vèrtex oposat és aquest d'aquí. Per tant, tirem una miqueta més precís, si pot ser, una altra línia. I per aquest costat d'aquí, el seu vèrtex oposat és aquest, fem la darrera de les línies. Aleshores, si ho heu fet bé, us ha de passar exactament pel mateix punt. Jo m'he desviat una mica, ja heu vist que la mesura no era exacta, però tot i així encara... Mira, no, ha quedat prou bé. Veureu que s'han de tallar en un sol punt. Si aquí al mig us queda un triangle, malament. D'acord? Vol dir que no ho heu ajustat suficient, que no heu fet les mesures prou precises. Doncs aquest punt d'aquí, noies, és el baricentre del triangle, el punt de tall de les medianes del triangle. D'acord? Doncs vinga, intenteu vosaltres.